el concurs de fanalets organitzat per l'Ajuntament i Manalles de Girona amb el patrocini d'Hipercor ha comptat enguany amb la participació de prop de 1.500 alumnes de P3, P4, P5 i primer curs d'educació primària de 14 centres educatius de la ciutat. Un esdeveniment que ja fa 19 anys que se celebra a la ciutat. Durant aquesta setmana, el PAT ha visitat les escoles al capdavant del jurat format per representants de l'Ajuntament, l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Girona, de l'Hipercor i de Manalles, que han valorat molt positivament les formes i els materials dels fanalets que es veuran pels carrers de Girona la nit del 5 de gener. L'alcalde Carles Puigdemont, la regidora d'Educació Isabel Moradàs i representants dels membres que han format part del jurat han entregat aquest divendres els premis dels fanalets guanyadors al pavelló de Palau. Els nens i les nenes participants han rebut els premis corresponents a les seves escoles i han gaudit de l'espectacle musical que ha ofert el cantant i animador infantil Jordi Tonietti. El concurs del fanalet és un recurs educatiu molt ben valorat per les escoles i que permet preservar i continuar aquesta tradició tan gironina d'anar a esperar els Tres Reis amb un fanalet, rememorant els anys que s'hi anava amb un ramat d'espígol o amb una torxa encesa. Yeah.